A motiu de les festes d'Almussafes s'ha celebrat el concurs municipal de tapes. Aquesta està la cinquena edició i ha servit per consolidar-se com una proposta d'èxit que, sens dubte, trau la gent al carrer. La iniciativa ha sorgit del Club Gastronòmic El Putxeret amb la col·laboració de l'Ajuntament. Ui, que està superbé, perquè la gent es meneja, coneix els locals, coneix la forma de treballar dels locals, les ofertes que hi ha, però sobretot el que me pareix molt bonic és per la gent jove. La gent jove es meneja moltíssim en aquestes coses i coneixen, i em pareix molt bona idea. Meravellós, molt bé, de categoria. Al llarg de 7 dies, els veïns i veïnes han pogut tastar les tapes que han oferit els distints establiments. No, doncs nosaltres, jo, he fet, com sempre, alguna innovació i alguna cosa més original, i sempre arreplegant alguna cosa de les d'antes, he fet una paneta, una empanadilla, nosaltres diguem paneta, de camarrotxes, que són aquestes herbes que arrepleguen antes en els marges dels camps, una paneta de camarrotxes en cansalamagreta i en lleig i tot això. Després ha fet una fideuà un poquet especial, que és de ventresca de tollina fresca i de rap, en un allioli d'all negre, que s'estila molt ara també, i després han fet una baetxo a l'estil de la Jorriola Navarra, que és un plat que tinc jo així en la carta, però fet en taqueig molt xicotets, en unes cassoletes molt ben presentaet, que està confitaet en oli d'oliva i una salseta que se fa en all, tomata i ceba, i està en oli d'oliva, que està molt bona. I també han fet uns entrepanets de botifarra de carn, alls tendres que es vaig confitar en el mes de xiner, estic confitats i aguardats des del mes de xiner perquè siguin alls tendres de l'hivern, i un ouet de Walla perquè és un entrepanet xicotet. Pues hem dut 4 tapes, una és un burger que hem preparat en una cassoleta en pasta que hem fet en pa, en nyora picaeta, en oli, en això, això és la pasta. Després el magre i ternera, en un adobet que han fet, això és secret, que si no us ho copiaran. I això l'han presentat com a tapa principal. Després hem fet un fingers de pollastre. Des dels establiments valorem molt positivament la iniciativa perquè ajuda a dinamitzar la vida del poble i a guanyar clients. Jo la veritat és que el primer any la vaig agarrar un poquet d'escepticisme, però m'ha donat compte al llarg dels anys que la gent aprofita per rodar per tot el poble. Va a puestos que de l'altra manera no aniria, i ara mira, ve gent que habitualment no ve al teu local, però almenys el meu, que soc restaurant, i agraïs la visita de la gent. I crec que és una iniciativa molt original i al Almussafes li dona molta vida en el preàmbul de les festes patronals. Molt bé, perquè la gent està supercontenta, està responent molt bé. Ho farem ja l'any passat, en guanya altra volta, doncs estem supercontents i la gent supercontenta. El preu per una tapa i beguda és de 2 euros i les tapes s'entren en concurs. Els clients poden votar al millor establiment una vegada completats els 10 segells. Els participants entren en un sorteig d'un val de 50 euros per a gastar en l'establiment guanyador. Pues me parecen delicioses, estan molt, molt bones. Ja porta, te crec que és el número 4. 4, ja està, però avui no, en 2 dies. Enguany l'etapa guanyadora serà votada per un jurat. Els premis es lliuraran el pròxim 20 de juliol a les 8 de la vesprada al Parc Central.